Fa pocs dies el Teatre Victòria de Barcelona es va presentar el nou repartiment de Mar i Cel, el musical de més èxit de la companyia de Goll de Gom i del teatre musical en català. I entre els escollits per aquesta nova i definitiva versió hi ha una noia del Camp de Tarragona que ens va enamorar amb el seu pas pel concurs Eufòria de TV3. Es tracta de l'Alexia Pascual, de Constantí, que a més farà el paper protagonista de la Blanca. Avui la tenim al carrer Major. Me sembla que està caminant per Barcelona. Alexia. Hola. Bona tarda. Ja ho tenies molt clar des de petita que et volies dedicar a això del món de la faràndula, no? Què et van dir a casa, Alexia? Quan vaig voler-m'hi dedicar, doncs mira, per sort la meva família m'ha donat molt de suport des del primer moment i bueno, era una mica la boja, la nena boja que vol ser artista, però no, molt contents tots. Ja ho vas tenir molt clar perquè vas entrar a l'Institut del Teatre per teatre musical. Què vas aprendre a l'Institut del Teatre de Barcelona? Bueno, és l'escola de referència d'art dramàtic de Catalunya, entre d'altres, i vaig fer la carrera allà de teatre musical, he fet moltes assignatures diferents i bueno, no et podria dir una cosa que he après, o sigui, he après a actuar, a cantar, a ballar. Però tot i així, Alexia, m'ha estat mirant una mica i hem vist que has fet una cosa que ha fet gairebé moltíssima gent del Camp de Tarragona i és que vas passar també per PortAventura, no? També. Home, entenc que això devia ser una experiència que tots, d'un vessant o altre, també hem experimentat. Entenc que també és important, no?, foguejar-te en tota mena d'escenaris. Clar, o sigui, jo sempre ho dic que al final la meva primera feina com artista professional va ser a PortAventura. I bueno, jo sempre ho dic, va ser dura perquè bueno, allà pues, treballes a les vacances i jo al final estava estudiant també, però al mateix temps em va donar moltes taules el saber picar pedra, no? El saber estar a l'escenari, el saber què vol dir enfrontar-te a un públic cada dia, passi el que passi, no? I això m'ho va donar PortAventura i per mi és una de les grans escoles que he tingut. On estaves, Alexia? En quina zona estaves de PortAventura? Doncs vaig estar gairebé a totes. Vaig estar al Far West, vaig estar al Sésamo Aventura, que és la zona de nens. He estat a moltes zones. I el públic és ben diferent, no? El del Far West que els que van al Sésamo, no? I tant. No tenen res a veure. I de sobte, el teu pas per Eufòria. El programa de TV3 que, bueno, ha estat un èxit absolut en aquestes tres edicions que porta. Tu hi vas participar en la segona. Com va ser aquesta experiència d'una noia de Constantí a Eufòria, el programa estrella de TV3? Pues, bueno, una experiència molt intensa, també un gran aprenentatge, però va ser realment intens estar a Eufòria perquè, bueno, van ser 3 mesos i al final és una competició i no es viu igual una competició que un escenari normal. Estava competint, llavors molts nervis, molta pressió, però bueno, al final vaig aprendre moltíssim. És una de les experiències més grans que he fet. Em va donar molta visibilitat i no, bueno, no me'n penedeixo gens d'haver estat a Eufòria. Perquè al final també, no?, és un espai d'aprenentatge de moltes emocions. I també et volíem preguntar una mica per la connexió, no?, també amb el poble de Constantí, també a la final, totes aquelles imatges de la gent. També doncs, entenc que va ser important per tu a l'hora de també connectar, no?, amb tota aquesta gent que ara es coneix i sap el teu nom i t'identifica, no?, amb el que després parlarem de Maricel. Clar, bueno, el meu poble per mi va ser un suport essencial durant el concurs. Sentir que els tenia a prop va ser molt maco i bueno, jo sempre els he dit que estic molt agraïda de formar part del poble, de formar part de Constantí, que sempre portaré a Constantí per bandera allà on vagi. Presumeix la família de l'Alexia? Allò, van per Constantí, s'acosten al bar o s'acosten al casal i diuen, mira. Mira, sobretot la meva àvia.
Sobretot la meva àvia. L'àvia està orgullosíssima per la meva àvia i és gran, té 90 anys, ja no surt del poble. I jo crec que li estic donant anys de vida perquè ella està feliç de la vida, que va comprar al mercat i la gent li diu «Ai, l'Alèxia!» I bueno, per ella és un orgull, evidentment, i està allà enganxada a la tele a veure quan surto i a veure què faig. I sí, realment tots, però la meva àvia ho està visquent molt especialment i a mi em fa molt feliç perquè la meva àvia és molt gran i ostres, sentir que està tan orgullosa de mi, doncs em fa molt feliç. És que, clar, en el moment en el que vas cantar el Per què he plorat, allà a Eufòria, ostres, allò molts que van veure el programa van dir «Ei, aquesta té una carta de presentació per ser la futura Blanca de Maricel», que, bueno, que tu també ho vas notar en el públic. Clar, jo en aquell moment... Amb la família... Clar, jo en aquell moment, en el moment que em donen el Per què he plorat, ni m'ho... Vull dir, jo estava en un concurs, havia fet tantes cançons que ni m'ho plantejo, oi? Però sí que és veritat que al veure la resposta del públic, perquè jo vaig cantar el Per què he plorat i vaig passar directament a la final perquè el públic em va votar, no? I al veure aquella resposta vaig dir, ostres, espera't un moment, que potser això que acabo de fer ha sigut més fort del que jo em pensava. I realment crec que sí que va ser una manera de que la gent doncs, pogués visualitzar-me, no?, en el personatge. Així que sí, podria dir que va ser una mena de carta de presentació perquè la gent digués, ostres, sí, l'Alèxia potser de Blanca sí, però bueno, tot i així he fet un càsting igualment i he hagut de passar unes proves igualment per poder-ho aconseguir, o sigui que realment sí que va ser una primera manera de que la gent m'hi pogués veure, però evidentment no la definitiva. Clar, perquè estem parlant del paper de Blanca, no?, que al final és un paper icònic, que l'han representat grans cantants aquí de casa nostra. Amb quina responsabilitat i amb quina filosofia també t'agafes aquest personatge a l'hora d'interpretar-lo? Entenc que amb el gran bagatge i bagatge de dècades de Blanca als teatres. Doncs mira, realment és una gran responsabilitat, però crec que la meva feina com a actriu per poder... Al final no estic fent un concert, no estic fent una obra... un concert teatralitzat, estic fent una obra de teatre, no? I la Blanca és un personatge, llavors crec que com a actriu per poder interpretar el personatge necessito treure pressió, saber que estic fent alguna cosa molt important, fer-ho amb tot l'amor i el carinyo del món, però treure-li una mica de ferro per poder realment treure preocupacions i treure tensions afegides, que és una mica el que dificulta més a un actor de poder estar pues, viu en escena, saps? Llavors si jo estic allà amb massa pressió, crec que al final seran bloquejos, seran tensions que no em permetran ser lliure a l'escenari. Per tant, el que he de fer és treure-li pressió. Sé que estic fent alguna cosa molt important, però també viure-ho des d'un punt de vaig a gaudir-ho, anem a treure-li ferro, arribaré tan lluny com pugui i on arribaré. No? Hi ha una frase de Lorca que sempre la tinc com molt al cap, que diu «No llegaremos, pero iremos», en el sentit de que arribaré tan lluny com pugui, ho faré tan bé com pugui, intentaré donar-li el valor que té, però sense posar-li més pressió de la que toca. Ho parlàvem amb la nostra companya Ana Plaça del carrer Major, dèiem Àngels Gunyalons, Helena Gadel, i ara l'Alèxia, diu, deu ser una de les dones, bueno, ella ha dit, deu ser una de les xiques més felices de tota Catalunya en aquest moment. Sí, probablement. Vull dir, jo encara no m'ho acabo de creure, no n'acabo de ser conscient, la veritat. Uh-huh. Com van els assajos? Perquè és, recordem, 50 aniversari de Degoll de Gom i també l'últim espectacle per punt i final, per posar el punt i final de la companyia. Com van els assajos? No hem començat encara a assajar. No hem començat? Només no, no, encara no. Només hem fet la presentació i comencem el juliol, assajos. Fins juliol no comencem. Què et sembla l'elecció del Jordi Garreta? Pues meravellosa. És meravellós. Crec que serà un gran company. Crec que farem molt bon equip. O això vull pensar. Les primeres impressions han estat molt bones. Els càstings vam tenir molt bon feeling, molt bona química, que és molt important al final. I res, crec que han escollit molt bé. És un gran actor, un gran artista i també una gran persona. O sigui que comences al juliol. El vaixell encara no l'has vist, no? El vaixell de Ull de Gom? No. Però tu ets molt jove, però potser has vist
l'obra... L'última edició. La del 2004 o la del 2014, potser, sí, sí. És que he vist, la del 92, 93... És que el Toni ja... Sí, tinc una edat, no ho sembla, però tinc una edat. La del 2004 al Teatre Nacional de Catalunya i vull anar a veure la de l'Alèxia, i tant, la del 2024. Clar, clar, allà us esperaré. A més, última oportunitat per anar-ho a veure, o sigui que s'hi ha d'anar. S'hi ha d'anar, s'hi ha d'anar. I a més, les entrades estan venent de forma molt, molt ràpida, Alèxia. També una mica de pressió, no, amb això? Sí, s'han venut 75.000 entrades, que es diu ràpid, però és la prebenda més històrica de Catalunya. O sigui, jo crec que no ens ho creiem, però és que estan anant molt bé la venda. Hi han funcions gairebé esgotades fins al desembre, em penso. O sigui, que realment està sent meravellós i realment és un orgull la tasca que fa de Goll perquè aconsegueix que la gent vagi al teatre, que a vegades és algo que aquí a Catalunya ens costa una mica i crec que és preciós que la gent vulgui d'aquesta manera anar al teatre i consumir cultura. Comencen els assajos el mes de juliol, les representacions comencen el setembre, octubre, si no m'equivoco. Setembre. Ai, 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 ai. Que... Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Alèxia, desitgem molts d'èxits, molta, molta merda, en el món del teatre musical també molta merda, i ja saps que Carrer Major t'estarem mirant de ben de prop com fas. Espero que amb bons ulls, espero que amb bons ulls. Va. Sempre. Tant, a la gent sí. De Constantí nosaltres sempre no cantem, la no cantem així. Gràcies. Alèxia Pasqual, una abraçada i enhorabona per l'Alèxia. Una abraçada. Gràcies. Molt bé. Adéu. Bé.